Diuen que un nen pot riure fins a 300 vegades en un dia, però quan ens fem grans no solem passar dels 15 somriures diaris. Per potenciar els múltiples beneficis del riure franc, la Quinzena de Salut de la Gent Gran ha organitzat activitats com un taller de risoteràpia. La classe comença amb relaxació, un massatge facial per preparar els músculs i alguns exercicis de moviment i coneixença. Tot és vàlid per alliberar les tensions del cos. D'aquesta dinàmica que fins i tot el que fa és a nivell físic proporcionar una satisfacció a l'usuari que no vol dir que es pugui provocar doncs, amb un riure normal, sinó que és, a vegades és un riure forçat o provocat, que és el que fa que treballin els òrgans interns moltes vegades, com una mena de massatge intern. Després per això hi ha exercicis que evidentment sí que provoquen aquest riure normal i són exercicis doncs, que ells s'ho passen bé, que surten d'aquí feliços i sobretot que no pensen en cap bòria ni cap història doncs, que fora d'aquí els pugui donar algun mal de cap. I com l'objectiu és també aprendre a viure de forma positiva, en Carles se serveix també de múltiples jocs i fins i tot balls, però els dona també eines per realitzar els exercicis a casa. M'interessa moltíssim. Ha sigut una relaxació molt divertida i m'ho he passat molt bé. He après coses diferents i, bueno, moure músculs que no sabia, que no movíem, i m'ho he passat bé, sobretot que m'ho he passat bé. Va bé, això. Tot el que sigui riure, ja tenim prou penes, no? La Quinzena de la Salut de la Gent Gran demostra un any més amb activitats com la risoteràpia o els tallers de relaxació que sentir-se actiu pot ser també una bona medicina. So let's just...